Ja els he avisat i ja la tenim així preparada. Alicia Morillas, què tal, com estàs? Hola, molt bé, encantada. Des de Margarita Berger al plató de Revista de Sociedad. Com estàs, Alicia? Pues molt bé, encantada d'estar un ratet amb vosaltres i comentar cosetes. Ja feia temps que no venies, no? Sí, és que anem tots molt faenats. No ho tornes a fer, eh? No, no, vindré més prou. A veure, si és per faena, bé, bé, està bé, té una excusa. Sí, sí, tinc perdó. Absolutament. Alicia, heu estat, efectivament, de molta faena el fi de setmana passat. Pues sí, farem lo de fiesta i boda, farem certamen d'indumentària, bueno, és certamen de fiesta i boda que ja porta molts anys, i damunt estan d'aniversari. 20 aniversari, eh? Sí. I, bueno, enguany han fet un poquet més hincapeu en el que són la indumentària valenciana i tot el que comporta indumentaristes i moltes coses més que du la festa. És fiesta i boda i crec que nosaltres estàvem molt bé ahí. Correcte. La complementar. Com un pez en l'aigua. Claro que sí. I en la passarel·la, que vosaltres teniu ja molta experiència, doncs millor que millor, no? Sí, va ser una passarel·la, la veritat, que és superbonica. Ens queda un sabor molt bo de boca. La veritat és que són nervis sempre a l'hora de preparar-ho, que siga tot bonic o que siga bé, però després se disfruta molt. I la veritat és que conforme estava tot fet, la il·luminació, la ubicació, tot va quedar genial. La veritat és que ens quedarem molt contents. Les meves xiques ho feren fenomenal. Bueno, faltaria. Teníem un poquet de tot el que fem. Dins de les models que teníem intentarem variar al màxim en cancans, tots els volumens que n'hi ha, i les alletes també llenceres, vingueren les falleres majors d'Alcira de fa dos anys, i falleres majors de tres falles, i la veritat és que... Quines novetats tragarem a la passarel·la? Pues a veure, tenim els cancans que van a dur les falles majors de València, també es portaven. Què tenen de particular? Pues a veure, tenen un vuelo molt natural, però aguequen des de dalt marcant la cadereta i còmodos, lleugers, que és del que se tracta, duraders, perquè elles porten moltes hores de vestir-se. Que vagin còmodes és fonamental. I ahir s'han fet nosaltres molt d'incapeu, la cinturilla de velcro, la veritat és que totes les que la proven ens diuen que és una cert. I en lleugera, en lleugera, en lo lleugers que són. Com digui el Titi, el que lo prueba repite, jo no sé por què serà, no? Sí, sí, així és, la veritat, i és el que més mos halaga, perquè nosaltres els ensenyem i tot el món diu que bonicos, i els agrada, els sospesen i diuen que lleuger, però quan una fallera té, diu que la dut i el recomana, i una fallera major de València, que el gasta molt i moltes hores, a molts actes, això ja té plena al màxim, la veritat. Efectivament, podem calcular a ull 1.500-1.800 actes a l'any, no? Una feina major de València. Imagina't que quan te diuen que efectivament ha passat la prova, és que no hi ha una persona que li vaig a donar mesos que no feia la major de València. Per tant, recomanat està en autoritat, no? Sí, la veritat és que sí, i això fa que tot el treball que fas i tot el sacrifici i també disfrute, perquè al mateix temps se disfruta molt, fa que tinga la seva recompensa al màxim, la veritat. Què altres coses traguereu? Jo et dic una cosa, Alicia, és una llàstima que vaig a la tela de Valenciana per damunt, perquè és que són precioses, no? Són superbonicos, eh? Són molt bonicos, efectivament. Sí, la veritat és que, bueno, les falles majors sí que fan per ensenyar-ho, quan t'ensenyen els tratges i el que són les salles. Entonces, ahí portarem cancans de diversos models, d'un ahuecat prou voluminós, d'un ahuecat natural, de ball, també, els que han portat en la dansa diversos anys ja seguits, les falles majors i l'acord, i també un punter de salles llenceres, en un vuelo natural perquè es veja el caminar i un poquet de tots els palos. I, bueno, sí que es veu, d'alguna manera, mira, veus, quan hi ha alguna ocasió es lluís al màxim i elles ensenyen els tratges, se fan reportatges, i en este cas que estem veient ara portarem un poquet ja algo fora de lo que és la indumentària valenciana. Ahí anarem a lo que és la dona d'antes, a altra època, quan anaven totes en corsetades, que antes la dona anava en un corset baix de la seva indumentària, la seva roba. Això més per a passarel·la, no? Sí, això ho farem per a passarel·la. No és el tema de valenciana, va ser un toc final per donar-li un espectacle. I un poc, sí, sense oblidar les arrels de la roba interior de la dona de fa segles.
Efectivament, ho hem comentat abans, que la passarel·la a la fi sempre és un espectacle, no? I a voltes hi ha coses que es trauen en prou de l'espectacle i que no són coses que es van a traure després en el carrer, però efectivament se sumeu a aquesta... Sí, perquè dius, bueno, anem a fer un desfile guapet en un lloc com és Fiesta i Boda i volíem donar-li aquest toc d'una altra època, de traslladar-nos al passat, a quan les dones anaven en el seu corset, i un cancan voluminós, i una saia espectacular. A l'Ena Guaixa no li cap més, vamos, que tot el món que la veia en persona diria, mare meua, quina enaua. I se va fer en tota la idea, no?, en fer això, anar-se'n al passat. Preparar un desfile, Alicia, costa molt, té molta feina. Però preparar un desfile com este en Fiesta i Boda, que passa a tindre moltíssim públic, premsa, no pots fallar, la tensió i la pressió és màxima. Pues sí, la veritat és que sí, per això que quan les veig desfilar i veig lo bé que ha eixit, pues ho disfruté, però moltíssim, perquè si passen nervis, vols que estigui tot perfecte, repasses les coses molt, les proves, i vols lluir-te, com és normal, i és un lloc com per lluir-se. És per això. I bueno, pues quan ja ha passat i... en el moment estan desfilant les xiques i després l'enhorabona que te donen i, vamos, que dius, ha valgut la pena, però com? I en esta 20ª edició del Fiesta i Boda, en què, efectivament, com han vist i com estem comentant, deu estar presents, quina ha sigut la peça que més èxit ha tingut? En el, pues no ho sé, en el nostre, en el nostre. Pues a veure, els cancans es veuen molt bé i han vist molt la varietat i han preguntat i han dit, ostres, estem en una hueca com este, s'ha pogut veure el que nosaltres volíem fer, que vestim des de les xicotiues, des de la pitufina que ho fa de cine, tots els temes de cancans que portem, fins al tema de ball, dins d'aixes 8 models que portàvem, s'ha pogut veure prou la varietat que n'hi ha en quant a blusetes, a saies, a vuelo, a tipus de huecat... I ha tingut èxit, la gent ha preguntat, ha vist, i la veritat és que ha tingut repercussió molt bona. Alicia, dono un bes a la mare de la nostra part i el teu germà que ha fet fuxina, no? El meu germà sí, també ha molta feina i avui no ha pogut vindre, li haurà encantat poder estar, però avui estic jo per acompanyar-vos. I magníficament representa l'empresa per la teva part, per supost. El teu germà sí que el vam veure per allí, en el Fiesta i Boda, sí que mos creuarem en un moment. Alicia, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquest èxit en la passarel·la. Gràcies a vosaltres per comptar amb mi i encantada d'estar ací per a contar-vos. Un plaer, molta sort de cara a lo que ve, que ve la recta final ja... Sí, ara ve lo bo, però ahí estem preparats per tot lo que vinga. Gràcies, Alicia Morillas. Gràcies a vosaltres. Des de Margarita Bresser mos ha visitat Alicia Morillas. Fins ací el Vence Festa d'esta setmana, amics.